aquesta roda de premsa. Ahir l'INAINSA no volia que es poguera parlar en el pleno de la seva desastrosa gestió econòmica. No va voler que parlàrem de com deixarà d'arruïnat el nostre Ajuntament. No li interessava per a res que els veïns i veïnes d'Ontinyent sapieren que la seva alocada gestió ha disparat el deute i, a més, ha convertit el pressupost en un testament, realment, de la seva trista gestió. Un testament en el que de cada 100 euros que es gasten l'any que ve, 75 se n'aniran directament a pagar el gasto corrent i el gasto de personal. És a dir, mentre les empreses, mentre les famílies estan apretant-se el cinturó, nosaltres continuem gastant com si fórem nous rics. L'INAINSA passarà a la història per ser l'alcaldessa que més ha endeutat a l'Ajuntament d'Ontinyent, l'alcaldessa que més ha despilfarrat i que menys ha invertit. Bé, en algo sí que ha invertit. En la seva pròpia imatge ha invertit, però amb diners de tots. De fet, ahir va intentar polemitzar amb un tema que no hauria ser motiu de polèmica. A dia d'avui el que hauríem estar és felicitant-nos per estar inaugurant l'hospital. Evidentment, el que no podem és estar felicitant-nos per inaugurar una maqueta, perquè del que estem parlant és simplement d'una maqueta i del descontent de gent d'este poble que està cansada de tantes mentides. La veritat és que a l'INAINSA no li interessa que parlem d'allò que ella ha fet en l'economia d'Ontinyent. I quan vegin les dades que avui mostrarem, van entendre perfectament per què no li interessa. No li interessa perquè és l'alcaldessa que més deute ha generat en este Ajuntament. Per a que us feu una idea, en aquest moment, l'Ajuntament d'Ontinyent té un deute de 21,6 milions d'euros. 21,6 milions d'euros, dels quals més de la meitat són directament imputables a la gestió de l'INAINSA. Per a que vegeu, quan Rafa Tortosa i Vicent Requena deixen l'Ajuntament té un deute de 9.200.000. L'INAINSA, en sols 2 anys, l'incrementa fins a 15.661.000 euros. En 2 anys de Rafa Portero puja a 16.463.000. I en 2 anys més de Manolo Reguart no sols no puja, sinó que baixa, fins que de nou arriba l'INAINSA al nostre Ajuntament. I de nou es dispara el deute, que creix en més de 5 milions d'euros en aquests 4 anys, passant de 16 milions a 21,6 milions d'euros. Ho podem veure més clarament en la següent gràfica. Arriba al govern, hi ha una pujada importantíssima en el deute. I encara podem veure-ho més clar si parlem del deute que han anat generant els diferents alcaldes. L'INAINSA, en el 99-2001, en 2 anys, incrementa el deute en 6 milions i mig d'euros. 2 anys i 6 milions i mig d'euros. Rafa Portero en 2 anys l'incrementa en 801.000 euros. Manolo Reguart en 4 en 54.000 euros. I de nou l'INAINSA arriba al govern i torna a incrementar-lo en aquests 4 anys en més de 5 milions d'euros. Mireu, jo crec que cada dia més al PP se li cau la careta. Jo crec que aquells que presumien de ser magnífics gestors econòmics demostren que no saben el que duen entre mans. Com no tenen un projecte per al poble, com realment no saben quin camí volen per al nostre futur, l'únic que se'ls ocorreix és anar gastant, anar malbaratant els recursos públics i, de fet, així ho podeu veure. Este és el deute que ha creat l'INAINSA en 6 anys. I al costat, el que van crear els governs progressistes en els altres 6 anys. Esta gràfica sí que és de veres. I així sí que la ratlleta blava és molt més llarga que la ratlleta roja. Així sí, no en les seues gràfiques, en les que, per cert, és suficient en demanar-li que especifique quines són les inversions de la Generalitat en Ontinyent per veure que estan clarament trucades, que són una de tantes farses a les que l'INAINSA ens té acostumats. I si anem finalment a veure el creixement del deute al llarg de la història, ho podem veure. L'Ajuntament d'Ontinyent en aquest moment, per a que quede claret, té un deute de 21,6 milions d'euros. 21,6 milions d'euros que s'han anat creant al llarg de tota la història de la democràcia. D'eixos 21,6,
el Partit Socialista va crear en 24 anys 9.200.000. El Bloc en 2 anys 801.000 i el PP en sols 6 anys 11,6 milions d'euros. És a dir, el PP ha creat més deute en 6 anys que el PSOE en 24 anys. 2 milions d'euros de deute més del PP en 6 anys que del Partit Socialista en 24 anys. I a més és que per poder continuar amb la seva mentida és capaç de mentir fins i tot sobre els préstecs que han demanat. Clar, el que l'Ina Insa no sap és que este grup socialista, si per alguna cosa es caracteritza, és per el seu rigor i perquè s'estudia molt bé els documents. I per tant, resulta que el mateix pressupost té un document en el que s'especifiquen uno per uno els préstamos que ha demanat l'Ajuntament d'Ontinyent, des de l'any 97 fins avui. No sé si recordareu que ahir dia l'Ina Insa que havia demanat en els últims anys, en els últims 4 anys, havia demanat al voltant de 8 milions d'euros en préstamos. Doncs bueno, també així ens mentia i a més ho feia descaradament, perquè mireu, si mirem en la primera etapa de l'Ina Insa, des de juny de 99 al 18 d'octubre de 2001, l'Ina Insa havia demanat 9,7 milions d'euros en préstamos. Si anem a la seva segona etapa, quan ella diu que en estos 4 anys, en esta legislatura, sols ha demanat 8 milions d'euros, mos mentix, ha demanat 12.200.000 euros, no 8 milions d'euros. Veu que tampoc sap dures comptes. Mentre que en 8 anys de governs socialistes es van demanar 13 milions d'euros en préstamos. Ho podem veure clarament en aquestes gràfiques en les que també, ara sí de deberes, la ratlleta, la veta, és molt més llarga que la rotxeta. Perquè l'Ina Insa, si per alguna cosa s'ha caracteritzat, és per no saber gestionar el nostre ajuntament, per no tindre ningú projecte de futur i, jo crec que el que és pitjor, per deixar-nos una herència envenenada. Una herència envenenada convertida en 21,6 milions d'euros en deute. Els magnífics gestors del Partit Popular han creat més de la meitat del deute en 6 anys de tota la història de la democràcia d'Ontinyent. I això és la magnífica gestió i per això crec que tot el món entendrà que a l'Ina Insa ahir li interessava parlar de tot, menys les vostres gràcies, no obstant vos enviarem tota la documentació que hem tret.